Sí, ja està. Gràcies. Hi ha punts que... Hi ha un altre punt. Estem dels camins, perdó. Senyor May. Sí, duim aquesta aprovació per acord de la ponència i és un tràmit ja que ara en aquest moment en duim aquest 3 perquè es posin en el públic en de dir que les darreres exposicions no hi va haver al·legacions i aquestes esperam que tampoc no hi hagi al·legacions en contra i llavors si continuem fent feina amb el tema de la ponència de camins. Hi ha pendent, que ho havien comentat dins la ponència, el tema de posar en marxa o reiniciar l'expedient d'expropiació del pas del camí de Calabarxes. Estem pendent, com ho van dir, que feiessin la valoració abans de dur al plenari, haurien de tenir la valoració del que ens suposaria si no van duit perquè encara no ens han fet la valoració, però sí que tenim el compromís de dur-lo més endavant. Intervencions? Senyor Lladrà. Jo crec que ens hem de congratular de la ponència de camins, perquè si ens començament me queixava que hi havia determinats aspectes de la SAM que potser no funcionaven bé, tampoc no me costa res dir que la ponència de camins és una cosa que funciona millor que aquest Ajuntament. Crec que en poc temps han fet una feinada i si ara, a més podem aconseguir això de l'expropiació de la servitud de pas, no només en Calabarxes, sinó en totes les altres cales del municipi, faríem una gran passa endavant i si no ho podem fer ara perquè ha faltat una valoració, ho farem en el mes de setembre o el mes d'octubre i una cosa que quedarà per sempre, que no dependrà d'un parell de mesos, però sí que celebro que ens hem posat per feina i que les coses han funcionat molt bé dins la ponència de camins. Senyor May, perdoni, si hi ha més intervencions? No? Senyor May? No té cap mèrit aquest delegat, crec que té mèrit tota la ponència, començant pel secretari, el tècnic i crec que és la disponibilitat que hi ha per part de tots els representants. Passaríem a votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions?